Este diumenge també parlem en el programa de teatre de com a poc tornem a una normalitat diferent, a una nova realitat després de la pandèmia de la Covid-19, i entre les coses que estem recuperant es troben els espais culturals. I esta vesprada tornarem al Teatre Principal de Castelló per tancar la temporada amb l'obra Instruccions per no tenir por, Sibela Pastora. És un espectacle creat i interpretat per Núria Vizcarro i Laia Porcar, amb text de Núria i direcció de Joan Albinyana. Va creixent, les característiques masculines es van fent més evidents. A un poble rural dels anys 30, suma-li la guerra civil. De una galaxia mediana en medio de un mar oscuro donde flota nuestro mundo. Cal obrir i deixar-hi